podeu consultar doncs, a les diferents parades dins de elnacional.cat, on veureu les diferents hores on els vostres escriptors preferits estan amb les seves signatures de llibres. I des d'aquí aprofito ara en aquest moment desitjar-vos un feliç dia de Sant Jordi, aquesta diada tan especial en la qual doncs, tots volem tenir aquella rosa o aquell llibre i poder-la recuperar després de tot el que hem viscut. Justament aquest matí, abans d'arribar a la ràdio, he passat per algunes de les parades per veure quina era la resposta, el sentir i com s'estava vivint aquesta diada tan especial després, com dèiem, de la pandèmia. Anem a escoltar-ho. Doncs estem aquí al carrer Diputació. Justament hi ha una cosa que m'ha cridat l'atenció. NIC, Novel·listes Independents de Catalunya. Anem a parlar-ne aquí un home molt peculiar amb una rosa especial a la solapa. Hola, bon dia. Bon dia, el meu nom és Joaquim Gallart, soc representant dels Novel·listes Independents de Catalunya. Som una associació d'escriptors sense editorial, on hem reunit recursos per proporcionar-nos nosaltres mateixos, buscar gent que ens ajudi a traduir el llibre o a corregir-lo abans de publicar-lo, autoedició, òbviament, i estem fent la nostra segona parada, la primera va ser abans de la pandèmia, és la nostra segona edició. I com es presenta el dia? Creieu que la pluja farà minvar les ventes? Com ho veieu? El 2019 també ens va ploure, després va sortir mica el sol, la gent té ganes de sortir al carrer, sobretot ara, després de la pandèmia, i per molt que plogui, la gent acabarà sortint per tossudesa i per ganes. Doncs enhorabona per la parada i a passar molt bona diada. Moltes gràcies.